Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Estem arribant ja al final del mes d'agost, però l'estiu encara té gairebé un mes de recorregut i encara tindrem més dies càlids, tot i que aquesta setmana i els propers dies es notarà una davallada de les temperatures. I després d'aquesta setmana d'una onada de calor infernal, de fet s'agrairà molt que les temperatures, tant les màximes com les mínimes, baixin. I és que aquesta setmana les màximes han anat pujant dels 33 fins als 42 graus i les mínimes dels 17 als 21. Han estat uns dies de calor extrema agreujada per la manca de precipitacions i és que ja portem pràcticament un mes sense pluja. I aquesta setmana tindrem un cel bàsicament serè el divendres, però atenció, ja tindrem més núvols i més densos el dissabte i sobretot el diumenge. I les pluges podrien créixer amb força a la tarda del dissabte, però es queden localitzades més cap a l'oest, més a l'interior, poder sense acabar d'arribar a la costa, però diumenge sí que ja podria ploure a tot arreu. Dissabte doncs tindrem sol a primera hora, però poden aparèixer ja alguns núvols que aniran enterrenyinant el cel. Les temperatures estaran entre les 19 de mínima i els 30 graus de màxima. I el diumenge serà un dia ja diferent. Tindrem molts més núvols, sobretot cap a l'interior, i és possible que tinguem pluges arreu. Les temperatures baixaran notablement, sobretot les màximes, que seran de 24 graus, les mínimes seran de 14 graus. Tindrem una refrescada molt necessària i benvinguda. La mar estarà força tranquil·la, només tindrem onades de fins a 125 centímetres a la platja en alguns moments. Mar endins, les onades ja sí que serien bastant més potents. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 25-26 graus. El vent bufarà del nord-est el dissabte i del sud-est el diumenge en cops de vent de fins a 15-20 km per hora. Durant la setmana vinent tindrem un temps tranquil, però en domini dels intervals de núvols. El cel estarà mig ennuvolat i en principi no esperem precipitacions importants. Les temperatures seran més baixes que dies enrere i es mouran entre els 25-27 graus les màximes, les mínimes estaran entre els 13 i els 15 graus. I avui direm adéu amb aquesta fotografia de Lluís Amat amb la magnífica Via Làctia i aquest meteor dels Perseids. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa, la fibra tossenca, ja és aquí.